Este decreto veix a la necessitat de regular i de restringir l'ús de caixa fixa. Per què? Perquè en esta comunitat l'ús de caixa fixa eh, durant la gestió de l'antic govern del Partit Popular va ser una manera de carregar eh, luxes personals, eh, productes per a, per a l'ús personal, per, a, per al gaudi personal no? i el plaer personal de moltes persones que estaven al front del govern o que estaven al front d'empreses del sector públic que utilitzaven aquestes caixes fixes per a pagar-se les seues coses. Vostès m'hauran sentit ja moltes voltes dir que aquest govern del Botànic, el que dedica gran part de so del seu temps a posar ordre, a posar ordre després d'un desori que hi ha hagut durant anys de manca de control, d'abusos, d'ús de irregular dels diners,